Carles Montoro ja ha passat a la història del Terrassa Futbol Club. El seu gol en el minut 91, que ha significat el 2-3 contra el Cerdanyola, té un valor enorme. Disputar el play-off d'ascens i poder tornar 4 anys després a la segona divisió B. La bogeria s'ha desfermat al municipal de la Bòbila amb el xiulet final, amb una gran part dels aficionats saltant al terreny de joc. Entre ells, el propi president del Terrassa, Jesús Fernández, i l'alcalde Jordi Ballart, que tampoc s'ha volgut perdre aquesta jornada històrica. Abraçades, llàgrimes, amb Miqui Carrillo i l'utiller Pepe Mármol, mantejats a la gespa i amb un president eufòric. Hem patit molt, fins al final lluitant, i bueno, l'últim minut, i tota la temporada ha sigut així, emocionant, molt lluitada, i ja dic, molt content per el treball dels jugadors, per la gent que ha cregut, per l'afició, i ja està, a celebrar-ho i a competir. Això és molt emocionant, molt emocionant. A part de fer un playoff, hem endullat a la gent està molt endullada amb l'equip, això feia temps que no hi ha a Terrassa. La verdad que sí, para que luego diga que se iban a dejar. Me han hecho sufrir hasta última hora. Han demostrado Cerdanyola ser un equipo profesional y no han hecho sufrir muchísimo. Y ahora lucharé a trabajar para intentar subir a segunda vez. La festa ha continuat als vestuaris, previ passadís que els aficionats del Terrassa han fet a la plantilla. Per la dutxa no només han passat els jugadors, també algun representant de la Junta Directiva i el propi Ballart que envia aquest missatge a tota la ciutat. Home, hem patit molt fins al final, però jo penso que ens ho hem merescut. La ciutat s'ho mereix, és un gran orgull tenir un equip així. I ara, de fet, entrant d'aquesta manera, entrarem molta moral. Jo estic segur que ben aviat podem estar al balcó de l'Ajuntament celebrant l'ascens, que és on mereix estar l'equip en aquests moments. Aquests dies hem de fer una crida que la ciutat es mobilitzi. No pot ser que al camp hi vagi tan poca gent. Per tant, farem el màxim esforç perquè el camp estigui ple i almenys els partits a casa puguin estar assegurats. En una celebració com aquesta, el cava no ha pogut faltar. El primer en obrir una ampolla i remullar jugadors i afició, el mateix alcalde que ha acabat, com no podia ser d'una altra manera, amb una samarreta de l'equip. Toca ara posar la cirereta aconseguint l'ascens a la segona divisió B.